Avui el Govern municipal ens presenta aquest informe sobre la salut a Barcelona i el presenta en un marc i en un context econòmic determinat, que és el de la pandèmia, però també és el d'un moment de negociació de pressupostos, d'aprovació de pressupostos, d'aprovació de fons Covid. I, per tant, des de Junts per Catalunya creiem que pertoca també fer una introducció fent referència a quin és aquest context previ. Hem de recordar que el dèficit fiscal que l'Estat té amb Catalunya és del 8% del nostre producte interior brut. I això per què ho destaquem? Ho destaquem perquè aquest dèficit és evident que té un impacte amb les arques de la Generalitat de Catalunya, amb les administracions públiques catalanes. I recordem que a Barcelona, i això ho sap bé la senyora Tarafa, en l'àmbit de la salut hi ha molts espais consorciats. Per tant, hi ha la Generalitat, hi ha l'Ajuntament. Per tant, que el dèficit fiscal, que la Generalitat de Catalunya, el govern del país, no tingui una bona dotació com correspondria, és evident que té un impacte en el sistema sanitari, però també, per tant, en el benestar de les persones, per tant, dels barcelonins i les barcelonines. I aquí voldríem també destacar que mai hem sentit ni per part de la senyora Tarafa ni per part de la senyora Colau ni cap membre del govern recordar i exigir al govern central, al govern amic de Madrid, que hi ha un deute pendent amb Catalunya que té un efecte directe en la salut també de les persones. I també ens pertoca recordar, com deia abans, que hi ha un debat sobre els fons Covid. I aquí voldríem posar en valor la feina que el grup de Junts per Catalunya ha fet al Congreso de los Diputados, la senyora Míriam Noguera. Des de Junts per Catalunya hem aconseguit 1.600 milions d'euros de fons Covid. Ho recordem perquè som el grup parlamentari que hem aconseguit més recursos per injectar al sistema públic de Catalunya i, per tant, també el que demanarem al govern municipal de Barcelona, senyora Colau, senyor Collboni, que vetllin perquè realment aquests diners siguin una realitat i puguin entrar en el nostre sistema, que ja saben que està en una situació penjant d'un fil per culpa d'aquest hipofinançament. Dit això, aquest informe és molt detallat i, per tant, agraïm, com es deia al principi, la feina de les persones que treballen a l'Ajuntament en aquest àmbit. Han sigut mesos i anys complicats i, per tant, que hi hagi aquest informe tan detallat s'agraeix. Recordar, però, que no és un pla. Avui el govern municipal ens presenta un informe i que el que esperem és poder-lo anar desgranant i que ens vagin explicant també, en base a aquesta diagnosi, quins plans aniran desenvolupant. Per tant, tampoc entrarem molt en el detall perquè és molt extens, tenim poc temps, però sí que ens preocupa, i abans se'n feia esment, la qüestió de la salut mental. Saben que des del Departament de Salut, la Generalitat de Catalunya ha incrementat en 80 milions les polítiques de salut mental. Això és una bona notícia. Per tant, és important que posem aquesta mirada a la salut mental en clau de gènere i també adreçada als nostres joves. Entenem que s'està treballant, però ens agradarà, i aquí acabo, alcaldessa, ens agradarà anar coneixent el detall de com desenvolupen cada una de les mesures relacionades amb aquest informe. Gràcies.